sents, rufián? Noto la força dintre meu. Es la fuerza de 2 millones de votos catalanes. Constitución, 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 Constitución. Si os independizáis, quedaréis vagando por la galaxia por los siglos de los siglos. Mire usted, Albert. Yo, Aznar, soy tu padre. Ara només tinc la mà dreta. ¿Lo ves? Cada vez te pareces más a mí. He calculat el full de ruta en aquesta Constitució. D'acord, inclouré una clàusula perquè els robots també tinguin dret a vot. Hem vingut a dir-li que ja no seguirem més les seves ensenyances. I faré jo què? Poder sense? Quedis aquí, al bosc d'Andorra. Hem rebut un missatge del govern. Yo os digo, un plato es un plato y una espada láser es una espada láser. Ha canviat un plasma per un holograma, però sempre és el mateix. No som nosaltres qui guiem el procés, sinó la força de la gent. Val, però igualment posa el GPS. Que la força del 27S us acompanyi. ¿Y la de la Vía Láctea?